En Ximp i en Damià arriben a casa després de compartir una estona practicant esport. És l'hora de berenar i els esperen els seus companys de pis, na Sabrina, na Marga i na Núria. Són els usuaris d'un dels 4 pisos supervisats que gestiona la Fundació. Tenen un grau d'autonomia notable, però disposen de l'ajuda d'una cuidadora. Cada un, perquè som bastant autònoms, se'n van a preparar-se per la dutxa, amb la nostra ajuda se dutxen i després posam una pel·lícula o fem activitats. Avui veurem una pel·lícula. Quina pel·lícula voleu veure? Mamma mia. Que raro. I esperam en el temps de sopar. Anem amb l'ajuda d'ells a agafar el carro i sopam, dents netes i després un poc més de tele o a la seva habitació o tablet o llegir. Els pisos permeten als seus usuaris viure de manera plena, però ja tenen gairebé mig segle de vida i per això cal executar una reforma. Aquest crowdfunding el que faim és que per cada donació que tinguem d'un euro, la caixa n'aportarà un més. Per tant, si aconseguim 10.000 euros, podran aconseguir els 20.000 euros que requereix aquesta inversió. Ells són molt agraïts, entonces no se queixaran com a tal, però sí que és veritat que s'aixequen i donen una suada i en si ven te diran, pues, me poses una manteta, però no te diran com a tal, tenc calor, Tenfred. La Fundació ha preparat diverses activitats per donar a conèixer la campanya, però es mostren optimistes perquè en les 3 primeres setmanes ja han aconseguit el 40% del que necessiten.